Amics i amigues, el vi blanc del mes d'octubre es diu Petit Baldomar Anyada 2022, per tant és un vi jove de Costers del Segre, d'acord? Anant cap a Lleida, no tant a la zona plana, sinó una mica més al nord, ja comença a ser com inici de zona de muntanya, d'acord? Per sobre de Gramunt seria. És un blanc, per tant, jove, sense criança, porta 3 varietats, porta Macabeu, Riesling i Gewürztraminer. Per tant, trobarem un blanc una mica afruitat. Aquesta sensació afruitada, si la voleu que destaqui una mica més de frescor, és per prendre fred de nevera, és a dir, 6-8 graus màxim, no deixeu que s'escalfi aquest vi, igual que altres mesos us hem dit de prendre'l una mica més calent, aquest és per prendre'l ben fresquet. És un blanc d'aperitiu, és un blanc encara al mes d'octubre fa calor, doncs és un blanc que s'adapta bé, ja us dic, arrossos, algun peixet i aperitiu sobretot. Jo us recomanaria un picoteo, seria un bon moment per tastar. No és un vi que busqui complexitat, no és un vi que busqui això per menjar estat més potent, seria per aquests moments més alegres, una copa de benvinguda, un dia que teniu a casa gent a casa, doncs una copa de benvinguda també. Tampoc us vull dir molt més d'aquest vi, és a dir, és això, sobretot alegria, frescor, vivacitat i aquest punt afruitat, val? Si voleu matar una mica aquesta sensació afruitada ben fred, si us agrada notar-la una mica més, doncs deixeu escalfar una mica més. I ja està, espero que us agradi i em diu el què. Salut!